La Societat Ornitològica de Menorca veu amb preocupació l'aplicació de la nova llei 7/2023 de protecció dels drets i benestar dels animals, ja que pot suposar una greu amenaça per les poblacions d'aus silvestres, especialment en illes, on s'hi troben espècies endèmiques i protegides que es troben en risc d'extinció. Així, la nova llei estableix la protecció i benestar dels animals domèstics i de companyia, però no defineix les mesures i criteris per garantir la protecció i conservació de la biodiversitat que s'estableix en la Llei de Patrimoni Natural. Igualment, la comunitat científica ha posat de manifest que el CER, captura, esterilització i retorn, no suposa una solució com a mètode de gestió fiable en la reducció de les poblacions de colònies felines. Es pot llegir l'article sencer al web de l'associació.